Dora, Dora, Dora exploradora. Amb el mico botes tot explora. Dora, amb el mico botes tot explora. Hola, jo sóc la Dora. No us agraden les festes? Sí. Us agraden molt? Doncs avui hem preparat una gran festa. Sabeu per què? Perquè és l'aniversari del meu amic el Botes. Que l'heu vist el Botes? Sabeu on està? Allà. Allà. A on? Jo no el veig. Allà darrere. Allà? Ah, Botes! Hola, Botes! Jo soc molt amic de la Dora i l'estimo molt. Sí, però que no sàpiga que és el meu aniversari. Sí, per molts anys! És el teu aniversari! Felicitats! I què fareu pel meu aniversari? T'hem preparat una gran sorpresa. I què bran? T'hem preparat una festa d'aniversari. Anda, i què bran? Globus, i caramelos, i jocs, i un pastel. Sí, un pastís, un pastís. Un pastís d'aniversari. Hola, un pastís. Però està a la meva motxilla. Li haurem de dir a la motxilla que vingui, l'avisem? Motxilla. Li diem tots? Motxilla, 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 motxilla. Està aquí. De tot, mira que és per la motxilla. De tot, porto moltes coses. Només cal que ho demaneu. Mireu, la Dora vol saber. Heu de saber, nens, espereu. Heu de mirar, m'heu de dir on creieu que és el pastel d'aniversari, perquè jo porto de tot, molts regals. De tot. Tenim aquestes coses. Tenim moltes coses. A veure, quin creieu que és el pastel d'aniversari? És aquest el pastís d'aniversari? A veure, anem a mirar. Hi ha un pastís? Sí! No podem aixecar el cul de terra. Sí, però ara deixem de deixem aquí la pluma. Molt bé, ho heu fet molt bé. Aquest és el pastís d'aniversari. Un pastís? Bueno. Té un plàtan? Sí, té un plàtan el teu pastís, però això ho guardem. Té un plàtan. Ui, la Dora està cantant. Vale, doncs ara m'heu d'ajudar. Està cantant la Dora. M'heu d'ajudar. Vamos a la cama, no, ahora no, Dora. Vale, m'heu d'ajudar. Espera, m'heu d'ajudar a cantar el Feliç Aniversari en anglès. Vale. Vale? Cantem el Feliç Aniversari en anglès? Sí, hasta mañana. Vale, no cal. Bueno, cantem el Feliç Aniversari? Va. En anglès, el sabeu? El sabeu? No. Sabeu? Happy birthday